Avui, a l'hora del conte de la Xarxa Municipal de Biblioteques de Badalona, tenim un conte clàssic. És un conte que va escriure Perrol. Ara us posaré unes quantes imatges a veure si l'endevineu. Una vegada hi havia un molí, un castell, un ase, un rei, un ogre. Sabeu ja quin conte estem parlant? No? És molt fàcil. Mireu. Amb això segur que ho sabreu. Un gat i unes botes. Ara ja sí que segur que sabeu quin és el conte, veritat? Molt bé, és del gat amb botes. Ara l'explicarem. Vet aquí una vegada un moliner que ja era molt gran i estava cansat. Es volia jubilar. Aleshores va decidir deixar en herència als seus 3 fills les úniques 3 coses que ell tenia. El fill més gran li va deixar el molí. El fill mitjà li va deixar l'ase. I el més petit li va deixar el gat. El fill petit es lamentava i deia: «Què hi faré jo amb el gat? Moriré de gana. Un cop que me l'hagi menjat només puc fer-me un sarró amb la seva pell. Però encara tindré molta gana». Aleshores el gat li va parlar i li va dir: «No us afligiu, senyor meu. Només m'heu de donar allò que us demani. Sisplau, necessito una bossa i unes botes». El noi, una mica estranyat, va donar-li allò que li demanava. El gat es va posar les botes i va sortir amb el sarró al bosc. Mentre caminava i caminava, en un racó, va veure un conill. El gat el va agafar i se'l va ficar dins la bossa. I allà, a dins de la bossa, va començar a caminar i a caminar, fins a arribar al Palau Reial. El Palau Reial va demanar audiència al rei i aquest, quan el va veure davant seu, li va preguntar: «Digue'm, què és el que vols?» El gat li va contestar: «Majestat, us porto un conill que el meu amo, el marquès de Carabàs, us vol fer com a regal». El rei, molt agraït, li va dir: «Sisplau, dóna-li les gràcies per mi». Cada dia el gat anava al bosc i buscava conills, buscava perdius, buscava tot allò que podia donar-li de regal al rei. I cada dia el rei estava més i més agraït. Un dia el rei va sortir a passejar amb el seu carruatge pels camins del reialme. El gat, que s'havia assabentat, va anar corrents a dir-li al seu amo: «Escolta'm, amo, has de fer tot allò que jo et demani. Ves allà al costat del riu i, de moment, quan vegis passar el carruatge, et tires a l'aigua. Després, la resta serà cosa meva». L'amo ho va fer. Van anar allà i quan ja estava ficat a l'aigua, el gat, corrents, es va trobar amb el rei i va començar a cridar: «Socors! Auxili! El marquès de Carabàs s'està ofegant!
Socors! Auxili! El marquès de Carabàs s'està ofegant! El rei, en sentir els crits, va preguntar i va dir: Hola, gat, jo a tu et conec. Ets el que m'has portat moltes vegades conills i perdius. Sí, és el meu amo, s'està ofegant. Aleshores el rei va demanar a tots els seus soldats que anessin a ajudar el marquès de Carabàs. En aquell moment, el gat li va comentar: uns lladregots li han robat la roba mentre ell s'estava banyant al riu. El rei no podia deixar això així. Aleshores va demanar que li portessin les robes més boniques del palau. El noi, que era molt guapo i ben plantat, quan se les va posar, li es queien d'allò més bé. Aleshores, el rei va demanar al jove que l'acompanyés en el seu passeig. El gat, que se les sabia totes, va començar a córrer i es va avançar al carruatge i va arribar allà on uns pagesos estaven traginant en els seus camps i en els seus horts. Sisplau, feu-me cas, quan passi per aquí el carruatge del rei i us pregunti, heu de dir que aquestes són les terres del marquès de Carabàs. Si no ho feu, us trobareu amb el meu enuig. Quan el carruatge del rei va passar per aquells camps, va començar a preguntar als pagesos de qui eren aquelles terres, i tots, que tenien una mica de por a aquell gat que parlava, li van dir: són terres del marquès de Carabàs. El rei estava impressionat. Però va continuar el seu passeig. Més enllà, el gat encara es va anar una mica més lluny i els altres pagesos que també estaven allà els hi va dir: escolteu, heu de dir que aquestes terres que esteu traginant ara mateix són del marquès de Carabàs. Si no ho feu, us trobareu amb el meu enuig. El carruatge continuava amb la seva passejada i el rei va tornar a preguntar a aquells pagesos: bona gent, de qui són aquestes terres que esteu vosaltres treballant? I tots, amb molta por per allò que els hi podia fer el gat, li van dir: són del marquès de Carabàs. El rei cada cop estava molt més impressionat. El gat va continuar corrents per avançar-se al carruatge reial i va arribar a un castell on vivia un ogre. El gat es va plantar davant d'ell i li va començar a dir: senyor ogre, m'han dit que vostè té un do especial. M'han dit que vostè es pot convertir en qualsevol animal. És cert? I l'ogre li va contestar: sí, jo puc ser qualsevol animal. I el gat li va preguntar: vostè es podria convertir en un lleó? I l'ogre es va convertir en un lleó. El gat es va espantar molt i va amagar-se. Al cap d'una estona, l'ogre tornava a ser com era ell. El gat aleshores li va comentar: home, potser convertir-se en un lleó, que és un animal gran, és fàcil. També pot convertir en animals petits? Sí, ja t'he dit que puc convertir-me en el que tu pensis. I aleshores el gat li va dir: i si segur que et podries convertir en un rató? Un ratolí? Dit i fet, l'ogre es va convertir en un petit ratolí. I als gats els encanten els ratolins, així que jum! El gat es va menjar aquell ratolí i de l'ogre ja no va quedar res. En aquell moment va sentir que s'apropava el carruatge reial i el gat va sortir a rebre el rei. Majestat, sigueu benvinguts al castell del marquès de Carabàs. Cada cop estava més impressionat el rei i en aquell moment estava tan emocionat que li va dir: marquès de Carabàs,
Si tu vols, et dono la mà de la meva filla. La filla era la princesa, que era molt bonica. En veure aquell noi tan ben plantat, es va enamorar i aleshores, aquella mateixa tarda, els dos es van casar. Des d'aleshores viuen junts en el castell de l'ogre, que s'ha convertit en el castell del marquès de Carabàs. El gat es va convertir en un gran senyor i només corria darrere dels ratolins, ja no per menjar-se'ls, sinó per jugar. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. En aquest cas, un gat amb potes. El conte s'ha acabat. Molt bé, espero que us hagi agradat i ja sabeu que podeu enviar-nos els vostres comentaris o els vostres dibuixos a les nostres xarxes socials que sortiran al final del vídeo. Adéu, fins una altra.